repassarem la respiració diafragmàtica perquè aquests dies puguem fer una bona respiració. El que farem igualment, seure bé la cadira, el cul lleugerament endavant. Posem les mans sobre l'estómac. Agafem aire i a l'hora que agafo aire pel nas, inspirant, haig d'inflar la panxa, obrir costelles, inflar pit. Vinga, som-hi. I quan ho tinc ple, bufant una esperma, buido panxa, tanco costelles, baixo pit i tornem. Vinga, agafem aire, traiem aire, bufant l'esperma, braços relaxats, tornem i agafem aire, traiem aire, bufant l'esperma, última, agafem aire, traiem bufant l'espelma,